Quan vàrem començar tot el projecte de la plaça Mercat i vàrem decidir que faríem una plaça Mercat nova, ja des de l'inici vam dir, ostres, i estaria molt bé poder-hi sumar un projecte d'energies sostenibles, poder-lo complementar amb un projecte d'energies sostenibles. Portem temps valorant-ho, té una certa dificultat o una important dificultat tècnica, són temes molt nous en el que s'està treballant, però finalment veiem que és possible i per tant estem fent els passos previs a poder treure un concurs, un plec de bases per fer un concurs pel subministrament d'energia a la plaça Mercat, en els edificis colindants que són, com sabeu, el Montse Copa, com és l'Hospici, amb la Caritat a dintre, i en l'edifici de l'actual hospital, que com sabeu doncs marxarà d'aquí uns dies, però que continuarà tinguent doncs tot un seguit d'activitats que decidirem o que definirem properament. El que estem fent és el que es coneix com una xarxa de calor distributiva o distribuïda, que abarca doncs els edificis que ha dit l'alcalde, l'Hospital Sant Jaume, la residència geriàtrica Montse Copa, el Museu Comarcal, la residència de la Caritat i la plaça al Mercat Nova. El projecte té tres fonts d'energia, totes tres fonts d'energia renovables, té un que es coneix com un camp d'energia geotèrmica, un camp de pous geotèrmics, en l'emplaçament de la plaça al Mercat actual. Es faran 24 pous a una fondària de 100 metres cada pou, que el que fan és permetre l'intercanvi aigua freda, aigua calenta, i per tant donar energia de calefacció a l'hivern, energia de refrigeració a l'estiu, en aquest cas a la plaça al Mercat, però també els excedents els podrem utilitzar en el Museu Comarcal perquè té un terra radiant que permet l'ús d'aquest tipus d'energia. Això per un costat. Les bombes elèctriques que fan anar aquest sistema de recirculació d'aire en fondària, per entendre'ns, el farem funcionar o està previst fer-lo funcionar amb unes plaques solars que estaran instal·lades en la mateixa coberta del mercat. Per tant, és com deia l'alcalde, aquest edifici es converteix en un edifici quasi zero, els que es coneixen avui com a edificis quasi zero, perquè el seu consum energètic pràcticament és irrellevant, i el reste d'edificis el que tindran és una xarxa compartida de calor a través d'una caldera gran, al voltant de 600 quilowatts estem pensant, una caldera gran de biomassa que serà instal·lada en les dependències de l'actual hospital comarcal, l'Hospital d'Olot, i que donarà servei a l'hospital, a la Caritat i al geriàtric de manera directa. El que es fa en aquest projecte, perquè els diferents establiments són establiments sensibles, diguem, a les fallades, és mantenir com a sistema de seguretat una part de les calderes actuals de gas natural que tenim com a sistema de seguretat i de garantia davant de que pugui donar-se qualsevol circumstància. Qualsevol circumstància pot ser viure 8 dies a menys 15 graus, per tant les puntes seran assumides pel gas natural, o que hi hagi fallades de subministrament, o que hi hagi qualsevol circumstància. Per tant, tindrem un sistema redundant en quant a calefacció d'aquests espais. Dir també que, a més de totes les coses que ha dit l'alcalde com a habilitats, deixeu-m'ho dir així, d'aquest projecte, l'estalvi d'eficiència energètica, l'estalvi econòmic que preveiem a dos nivells, preveiem un estalvi econòmic en la primera fase de desenvolupament perquè l'entrada en marxa d'aquest projecte ja suposa un estalvi, però preveiem un estalvi durant els 15 anys de vida d'aquest projecte molt superior, perquè el que fem bàsicament és fixar els costos de la matèria primera energètica i per tant desenganxant-se d'alguna manera dels cicles de creixement de preu que estan tinguent els combustibles fòssils, sigui gas natural o sigui petroli. Per tant, hi ha un doble efecte econòmic, diguem, que sumem en aquest projecte. Hi ha un que voldria remarcar especialment, que és que volem o estem treballant, i de fet estem bastant avançats, perquè el subministre de biomassa, el subministre de matèria prima per produir aquesta energia, sigui un subministre local. I en aquest sentit el que estem treballant és intentar que aquest subministre es porti a terme o es desenvolupi gràcies a l'ajut o gràcies a la col·laboració d'una empresa de reinserció i, per tant, puguem millorar, en certa manera, fins i tot,
diguem, els nostres boscos en quant a neteja, en quant a conservació dels nostres boscos a través d'una part d'aquest projecte. També hem de tenir clar que aquest projecte té les limitacions formals, no les limitacions, sinó les demandes reals de biomassa que tindrà, que no seran molt elevades i que, per tant, no estem dient que el que farem és arrasar els boscos de la comarca de cap de les maneres. O sigui, heu de comptar que les necessitats de biomassa d'aquest projecte no són més enllà del voltant de les 800 tonelades de biomassa anual, amb una comarca que produeix de manera sostenible al voltant de 20.000 tonelades de biomassa anuals, de manera sostenible, repeteixo, o sigui, un any i un altre any i un altre any.